Antonio, de la CNT 66 des de Perpinyà. Avui estem a la trobada internacional del sindicalisme alternatiu. Com està la situació sociolaboral a França? A França la situació sociolaboral està molt alta, perquè hi ha més de 6 milions d'aturats, i sobretot allí on estem, a la regió de Perpinyà, que diem la Catalunya Nord, el paro és massiu. Mateix si les estadístiques diuen que hi ha 15, 16, hi ha més de 20, 25, i sobretot els governs, són ells els que més pateixen el paro. O sigui, hi ha pa, a més, amb la regió on nosaltres estem, hi ha pas de, hi ha una indústria, la majoria són postes de treball del comerç, per l'estiu, o treball també per al camp, que són treballs sempre parcials. O sigui, la situació a la Catalunya Nord està complicada pel tema del treball. Sí. I la CNT 66, en què està treballant actualment? La CNT 66 està treballant, sobretot, hi ha vegades que hi ha de gent que passa perquè tenen problemes laborals, i mirem de donar-li un cop de mà. Si no, la nostra intervenció és més bé a nivell de solidaritat amb els sense papers, amb ocupació de llocs per poder instal·lar-los dintre, i si no, si no, si no. I després, més o menys, estem en quasi totes les activitats que se fan a la Catalunya Nord, o les activitats de solidaritat, com havíem fet també l'ocupació, en fi, anar al consulat contra la llei Mordassa, fer accions quan s'havia passat quan havien arrestat la companya Laura i tot això, havien també fer algunes accions i pequeñas manifestacions en sosteniment. Digamos que la situació, com hi ha pas massa de fàbriques, d'exemples així, estem més bé nosaltres en una espècie d'agitació i de sosteniment a nivell local i a nivell, sobretot, el més proper a nosaltres, que és la Catalunya i tot això. A nivell d'Europa, què hem de fer amb Europa? L'Europa està fotuda, és el meu pensament personal. Què tenim que fer? El que fem tot el dia, estem mirant de crear les condicions per canviar el sistema polític i social. Treballar, en fi, acabar amb l'opressió, acabar amb tots els problemes que ens posen l'Europa, que ara és la crisi dels refugiats, per exemple, dels immigrats, però no són els refugiats els que estan en crisi, és l'Europa que, amb la seva política, i sobretot a la França, la seva història colonialista que té, és molt difícil reconèixer que els emigrants que venen no és per trobar una millor condició de treball solament, és sobretot perquè estan patint les guerres que l'Europa ha provocat, com pot ser la Líbia, com pot ser ara la Síria, etcètera, etcètera.